Des dels orígens de la humanitat, els éssers humans han tingut la necessitat de comptar, mesurar, registrar resultats i avaluar-los. Les matemàtiques han estat durant molts segles el paradigma del coneixement humà, l'explicació més fidel d'una realitat complexa que s'escapa de la seva representació. Avui dia, les matemàtiques estan al darrere de la majoria d'avenços científics i tecnològics que coneixem. Sovint ens resulten invisibles, com els fonaments d'una casa, que un cop edificada queden ocults, però sense ells l'edifici s'esfondraria. Fer visible l'aportació de les matemàtiques al coneixement i apropar-les a les persones i a la realitat és l'objectiu del Museu de les Matemàtiques de Catalunya a Sant Cugat, un projecte que s'emmarca en el posicionament de Sant Cugat com una ciutat educadora, culta i creativa. Volem apostar per una ciutat educadora, on tothom, tota la ciutat, tots els agents que intervenen, eduquin a la formació i al coneixement dels nostres joves. Us proposem fer un triangle equilàter, un triangle amb les empreses, la societat civil i l'administració. El Museu de les Matemàtiques de Catalunya a Sant Cugat s'ubicarà a la Casa Jaume Andreu, un edifici catalogat d'estil neoclàssic de finals del segle XIX. És un espai emblemàtic de 700 metres quadrats al centre de Sant Cugat, que es renovarà per situar-lo a l'avantguarda de l'eficiència energètica, connectant amb el compromís de la ciutat de Sant Cugat amb la sostenibilitat. Acollint l'exposició permanent, les aules taller i les mostres temporals, el museu esdevindrà un nou nucli d'atracció turística amb capacitat per rebre fins a 40.000 visitants a l'any, esdevenint un important pol d'activitat cultural i de dinamisme econòmic i convertint-lo en un referent al país i a escala internacional. Des del punt de vista de la popularització de la matemàtica, de l'extensió dels seus coneixements entre els estudiants, faria una feina molt bona. Creiem que el lloc idoni és un lloc cèntric respecte a tot Catalunya, que pugui venir la gent una mica de lluny, de manera còmoda. El Museu de Sant Cugat, únic a la península Ibèrica, s'emmiralla en experiències internacionals, com la del Mathematicum de Gießen, a Alemanya, el MoMath de Nova York, als Estats Units, o il Giardino di Archimede, a Florència, Itàlia. Museus on la interacció dels visitants és una peça clau i l'enfocament pedagògic és innovador i divertit. Exposicions on tot és tangible, manipulable, sense trampes. La gent no pensa que les matemàtiques són creatives. Així, una d'aquestes coses que tractem de destacar en aquest museu és la part creativa de les matemàtiques. Pots crear coses fent servir les regles matemàtiques, pots explorar coses amb principis matemàtics. Per tant, desitgem que la gent marxi amb una concepció diferent de les matemàtiques. Credo que venga bene. Vull que s'entengui bé la importància del museu en la societat. El Museu de les Matemàtiques, com tots els museus, produeix cultura. Aquest, en particular, produeix una cultura especial i científica, que és la cultura de les matemàtiques. Una especial cultura científica que és la cultura matemàtica. L'aspecte creatiu és increïblement important. Simplement dono un exemple d'interacció. Nosaltres treballem molt amb un programa que es diu Safer, amb el qual es poden fer equacions algebraiques, equivalències matemàtiques i es poden comprovar a temps real. A Sant Cugat, el museu ampliarà l'experiència de l'associació per promoure i crear un Museu de les Matemàtiques a Catalunya que des de l'any 2008 ha fet rodar pel país una mostra itinerant. Mòduls com la finestra de Pitàgores, que ensenya la bellesa del teorema del filòsof grec, el pantògraf, antic instrument de dibuix emprat per ampliar o reduir figures, o el calidoscopi esfèric, caixa de miralls de repetició geomètrica d'un motiu, permeten als visitants tenir experiències en primera persona que els ajuden a entendre els conceptes abstractes. A través del joc, del caràcter interactiu, la gent pot aprendre. Com s'ha dit moltes vegades, en aquesta vida, l'important no és ensenyar, sinó que els nois i noies aprenguin. I en aquest cas puguin aprendre matemàtiques d'una forma molt més visual. El museu estimularà una imatge social positiva de les matemàtiques, posant de manifest el seu paper en la nostra cultura i en el progrés social. Una de les seves principals funcions serà donar suport a la tasca dels centres educatius, des d'infantil, primària i secundària, fins a la universitat, oferint una nova aproximació a les matemàtiques des de fora de les aules, en un entorn més flexible i emotiu. És un museu molt xulo perquè no és tradicional, que no es pot tocar res, i m'agrada molt les matemàtiques. Ens agrada molt. Sí, perquè és molt interessant i penses. Sí, ens agraden les activitats. Et fan jocs matemàtics i jo crec que jugant pots aprendre més que agafant un llibre i posant-te a estudiar.
Sant Cugat ofereix l'entorn ideal per a un museu de les matemàtiques. És una de les ciutats més joves de Catalunya i al seu entorn s'hi ubiquen destacades universitats, com la UAB, ESADE, la UPC o la UIC, i centres de recerca i d'innovació com el Parc de l'Alba, que acull un accelerador de partícules, el sincrotró, que és la instal·lació científica més important del sud-oest d'Europa. Sant Cugat és també un ecosistema propici per a les empreses de base tecnològica, que hi troben una ciutat ben connectada, amb un enorme potencial per créixer i obrir noves finestres al món. El Museu de les Matemàtiques de Catalunya Sant Cugat és una aposta per la ciència, la innovació i el coneixement. Una aposta pels valors que, com a societat, ens faran més forts i ens prepararan per guanyar el futur. Si vols formar-ne part, ara és el moment.